Avui us portaré a veure una curiosa formació geològica que està situada entre Sant Feliu de Guíxols i Santa Cristina d'Aro. I anirem mitjançant una pista asfaltada que surt des de Sant Feliu de Guíxols i ens portarà directament al lloc. Arribats a aquest preciós paratge, aparcarem el cotxe i ens encaminarem cap a l'ermita, la qual es començà a edificar a l'any 1961 per donar aixapluc a la Verge de l'Ascensió. Just el dia 11 de maig d'aquell any s'hi posà la primera pedra i des de llavors cada any s'hi celebra l'aplec. Des de l'ermita veiem el motiu de la nostra excursió, la Pedra Alta, i cap allà ens hi encaminem. Aquesta peculiar roca de granit no és més que el clàssic exemple d'una pedra cavallera oscil·lant, forma típica de les regions de modelatge granític com la que tenim aquí en el massís del Montclar. Aquest monument geològic està situat a 297 metres sobre el nivell del mar i la gran pedra oscil·lant pesa unes 101 tones, amb unes mesures de 3 metres d'alçada, 3 d'ample i uns 6 metres de llarg, sent així la pedra basculant més gran d'Europa. Però l'any 1996 aquest bloc de pedra va caure per les raons que esmenen el bloc, però gràcies a una gran col·lecta que varen fer els habitants de la Vall d'Aro, el 25 de maig de 1999 va tornar a ocupar el seu lloc d'origen, però ara sense bascular. Observem que al seu damunt hi ha una creu. Aquesta va ser posada a l'any 1890 per un grup de guijolencs, però desaparegué misteriosament amb els anys. I en l'aplec que s'organitzà l'any 1960 es va restituir per una altra de nova. Vista la Pedra Alta, tornem cap a l'ermita i al seu darrere veiem que surt el camí cap al mirador. La pujada no és pas forta. Salvem un desnivell de només 8 metres i al final, ajudats per unes escales esculpides a la pedra, arribarem al mirador. Des d'aquí dalt, començant des de les escales per on hem pujat, tot tombant d'esquerra a dreta, podrem veure la Pedra Alta i el massís del Montclar. Ara, allà al fons, veiem el Montseny, les Guilleries i un bon grapat de cims més. Davant mateix, i seguint aquesta carena, trobem el Turó de l'Home, amb 280,8 metres sobre el nivell del mar. Les muntanyes del davant són les Gavarres, i a sota, Santa Cristina d'Aro, Castell d'Aro, Platja d'Aro i Sant Feliu de Guíxols. Aquí podem veure amb més claretat el Turó de l'Home, que pertany també al massís del Montclar, el qual ens amaga al seu darrere l'immensitat del Montseny. També els gratacels de Platja d'Aro, dins la nostra preciosa Costa Brava. Bé, amics, ara ja només ens queda que tornar sobre les nostres passes cap al cotxe i buscar un bon restaurant per dinar, o fer-ho a l'esplanada de l'ermita, però això sí, recollint-ho tot i portant la porqueria cap a casa, deixant el bosc net i polit. Vinga, fins a la propera! Ep, si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.